Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui temps per la cultura, avui temps per la música, avui temps per conversar durant uns minuts amb Tomàs Grau, que torna aquest divendres aquí a Tarragona a dirigir la Franz Schubert Filharmonia, el primer concert d'aquesta formació en aquesta temporada de primavera. I com dèiem, sota les ordres del director Tomàs Grau. Tomàs, molt bon dia. Hola, bon dia. Què podrem veure i escoltar aquest divendres al vespre al Teatre Tarragona? Doncs mira, aquest divendres tenim un concert preciós, un dels hits de la temporada, podríem dir. A la primera part escoltarem un dels grans concerts per piano i orquestra de la història de la música, que és el segon concert per piano i orquestra de Brahms. És un concert estrany, diferent, perquè té quatre moviments, quan els concerts normalment en tenen tres, i és com una sinfonia en piano. I comptarem amb el solista Alexei Volodin, un reconegut concertista internacional, com a solista per aquest concert. I a la segona part, una sinfonia increïble, com és la cinquena sinfonia de Tchaikovsky, una sinfonia d'aquestes que la gent reconeix perquè té un tema que es va repetint durant tota la sinfonia i que és una gran sinfonia de la història de la música. Per què l'elecció d'aquestes dues peces, de Brahms i de Tchaikovsky? El concert per piano de Brahms és un concert que a nosaltres a l'orquestra sempre ens ha agradat molt. Ja el vam interpretar fa uns anys, ara feia temps que no el tocàvem, i no l'hem fet mai a Tarragona. Per tant, és una mica pel públic també que pugui gaudir d'aquesta gran obra doncs en directe, no? Que no només la pugui sentir per enregistraments. I després la cinquena de Tchaikovsky. Bueno, la idea era, com que convidem un solista rus, Alexei Volodin, doncs acabar també amb una sinfonia d'un compositor rus també. No? Alexei Volodin, que com dius és rus, precisament en aquest context de guerra, en aquest context de conflicte bèl·lic amb la invasió d'Ucraïna per part de l'exèrcit rus, cap problema amb la presència de Volodin en aquests concerts de la Franz Schubert Filharmonia? No, al contrari. Nosaltres dedicarem els concerts a totes les persones afectades pels atacs russos a Ucraïna. El mateix Alexei Volodin ha fet un comunicat. Ell fa 10 anys que viu a Madrid i ell ha fet un comunicat també dient que condemna rotundament l'atac de Vladimir Putin a Ucraïna i està totalment en contra de la guerra. Per tant, el que farem justament és al contrari, és dedicar aquests concerts a un artista rus i un compositor rus, dedicar aquests concerts a totes les persones afectades per la guerra a Ucraïna. La música en resposta a la guerra, podríem dir, no? Sí, és una mica utòpic, perquè la veritat és que podem fer poca cosa els artistes, no? El que passa que si no ho denunciem des del nostre petit gra de sorra, no? El nostre petit gra d'arena, si no ho renunciem, si no ho denunciem, no aconseguirem que el món se'n faci ressò. Per tant, intentar sumar moltes petites reivindicacions acaben sent una gran reivindicació. El concert d'aquest divendres al Teatre de Tarragona, Tomàs, si no m'equivoco, és el primer d'una petita gira, no?, que fareu per altres escenaris, com sempre al Palau de la Música de Barcelona, però altres ciutats de Catalunya i de l'Estat. Exacte, és una gira de 5 concerts que s'estén a Tarragona, el divendres a Tarragona, dissabte a Lleida, diumenge a l'Auditori Nacional de Madrid, dilluns a l'Auditori Miguel Delibes de Valladolid i dimarts tanquem la gira al Palau de la Música Catalana a Barcelona. Què representa aquesta gira, amb aquestes dues peces ja, i amb la presència d'Alexei Volodin? Com deia al principi, és un dels hits de la temporada, no? Tant pel repertori com pel solista, com per el gran nivell de forma en què l'orquestra arriba ja al mig de la temporada, no? Arriba molt, molt consolidada, amb el canvi de nom, tot això que ja us vam explicar, no?, al principi de temporada. Per tant, és un moment molt interessant de gaudir de la música amb aquest gran estat de forma de l'orquestra. De fet, l'orquestra com a tal, tot i que sense Tomàs Grau com a director, però l'orquestra sí que tornarà al mes de maig amb, si no m'equivoco també, amb les 4 estacions de Vivaldi. Exacte, el mes de maig és l'últim concert de la temporada amb el gran director italià per repertori barroc com és Rinaldo Alessandrini, que ja va estar convidat a l'orquestra, però va ser quan va caure el sostre del Teatre Tarragona i, per tant, la gent només el va poder escoltar a la catedral. Per fi podrà debutar al Teatre Tarragona a la primera part de les 4 sessions de Vivaldi
i a la segona part la segona sinfonia de Schubert. Com a Franz Schubert Filharmonia, evidentment teniu altres escenaris. El Palau de la Música és, sens dubte, l'escenari més emblemàtic, podríem dir, però també la vostra presència a Tarragona és continuada. Tot i així, aquesta temporada de primavera hi ha algun concert menys dels previstos, o millor dit, dels programats en altres edicions. És així, no? Sí, el concert del mes d'abril s'ha hagut de cancel·lar, i s'ha hagut de cancel·lar perquè l'Ajuntament de Tarragona, amb aquesta, com bé sabeu, problemàtica a nivell cultural de la ciutat, doncs ha retirat el suport a l'orquestra. I, per tant, el concert d'abril l'hem hagut de cancel·lar perquè no el podem abordar, i la temporada simfònica, com la coneixem fins ara, creiem que no serà possible. Estem esperant una contraproposta de l'Ajuntament per veure la temporada 22-23 què es pot fer, però després de 9 anys organitzant la temporada simfònica, veient com està el Departament de Cultura, no?, i les prioritats que també s'estan agafant a la ciutat, doncs fa patir una mica, la veritat. Fa patir, però no és definitiu. És a dir, s'estan converses amb l'Ajuntament de Tarragona per que l'orquestra pugui tornar a actuar al Teatre Tarragona durant la temporada 22-23? Exacte, s'estan converses, el que passa que de moment han retirat tot el suport econòmic, tot, 100%. De manera que estem en converses, per suposat, però hem de veure fins a quin punt l'Ajuntament s'implica o no s'implica en la temporada simfònica. Quina reflexió et mereix aquesta situació actual, doncs, Tomàs? A mi em sap molt greu perquè després de 9 anys de temporada simfònica i on l'Ajuntament només ens ha donat conveni aquests darrers 2 anys, fins ara, fins abans d'aquests 2 anys, l'orquestra, amb ajuda puntual de l'Ajuntament, molt puntual, doncs, arriscava i anava a risc en els concerts, no? Hem crescut des dels primers 4 concerts que vam organitzar fa 9 anys fins a aquesta temporada de 8-9 concerts anuals, però ara, pel que veiem, això no és possible, no? Però no és l'únic projecte cultural que està patint. Estem veient com l'òpera, no? Estem veient com el minipop i d'altres. I jo crec que hi haurà més projectes també que patiran amb aquesta nova etapa. És obvi que l'Ajuntament està en una situació molt, molt delicada, però també sap greu que justament la cultura sigui qui hagi de pagar els plats trencats, no? Llavors, bueno, és una situació estranya, diríem. I veus alguna alternativa al marge de que els ajuts públics de l'administració municipal arribin, o realment està en risc, està en perill la temporada simfònica per part de la Franz Schubert Filharmonia a partir de la temporada que ve? El tema és que la temporada simfònica s'articula a partir de 3 agents, diguéssim, no? 3 partides diferents. Una és l'ajut públic, l'altra és l'ajut privat i l'altra és el ticketing, no? Quan una de les 3 potes no funciona, clar, el número de concerts s'ha de veure reduït, i per altra banda també s'ha de veure fins a on es pot arribar, no? Sabeu que portem artistes internacionals de primer nivell, que ha passat per Tarragona músics que d'altra manera no haurien pogut passar gràcies a l'orquestra, i, per tant, els pressupostos d'aquests concerts són un pèl elevats. En tot cas, menys elevats que d'altres projectes culturals, però, òbviament, són diners, perquè la cultura val diners i la gent ha de viure de les seves actuacions, no? Quan una d'aquestes potes baixa una mica, pots reorganitzar. Quan una d'aquestes potes es passa a 0, no podem reorganitzar. Llavors, ara estem esperant aquesta contraproposta de l'Ajuntament per veure fins a quin punt pot haver-hi temporada simfònica o senzillament hi haurà concerts puntuals a la ciutat. Estarem pendents d'això. Per acabar, però, al marge de la situació concreta de Tarragona, el moment de la Franz Schubert Filharmonia, com l'analitzes? El moment és preciós, és molt bo. Amb aquesta nova etapa de l'orquestra, amb el canvi de nom, amb la fidelització d'alguns músics que teníem ganes que fessin un pas endavant amb l'orquestra, i amb aquests solistes internacionals de primera figura, primera línia mundial que estan venint amb l'orquestra, doncs tenim un projecte amb una salut de ferro a nivell artístic. A nivell econòmic, bé, està tot molt difícil. Acabem de sortir d'una pandèmia, bueno, de sortir. Estem sortint d'una pandèmia i tot s'ha vist afectat, no? I ara, amb aquesta nova notícia també de l'Ajuntament, doncs a nivell econòmic hem de veure què passa
amb la presència de l'orquestra a la ciutat, diguéssim. Però a part d'això, l'orquestra està en un moment preciós. Doncs ens n'alegrem d'aquesta panoràmica general de la Franz Schubert Filharmonia i esperem que es puguin resoldre els problemes que n'hi ha en aquests moments per albirar la presència d'aquests concerts a Tarragona en la propera temporada. I el que tenim de moment i de manera més immediata és el concert d'aquest divendres al Teatre Tarragona amb obres de Brahms i de Tchaikovsky sota la direcció de Tomàs Grau, que aquest matí ens ha acompanyat aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tomàs Grau, moltes gràcies i molta sort, que vagi molt bé. A vosaltres. Tomàs Grau, director de la Franz Schubert Filharmonia, que, com dèiem, aquest divendres actua aquí al Teatre Tarragona. Ha estat el convidat del Bon Dia Tarragona.